Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem del ple ordinari de gener i de la polèmica amb les actuacions que s'han de fer a la fàbrica tèxtil Raser per les obres de rehabilitació. També parlarem de la cardedeuenca de Mari Gelabert i del seu nou videoclip, Festa de la Pau, els beneficis del qual aniran destinats a Metges Sense Fronteres. A la secció de Cultura parlarem de l'últim concert del Tastautors 2019. En aquesta ocasió, Mazzoni i San Josex van posar punt i final al festival d'enguany amb la cardedeuenca Irene Farioli com a talonera. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Dijous passat, la sala de les columnes de l'Ajuntament acollia el primer ple ordinari de l'any. En aquesta ocasió, la polèmica per la remodelació de la tèxtil Raser per tal de convertir-la en un gran centre de cultura va tornar a emportar-se tot el protagonisme. D'altra banda, la sessió també va finalitzar amb moments de tensió entre l'alcalde i una persona del públic assistent que es va presentar com a membre de Ciutadans, amb l'objectiu d'efectuar consultes un cop aixecada la sessió. Ple ordinari de l'any a la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu. A l'ordre del dia, l'aprovació de temes clau dins una legislatura que finalitza en tan sols uns mesos. El tema més controvertit ha tornat a ser el projecte de remodelació de la tèxtil Raser per tal de convertir-la en un gran centre que aglutini diferents agents culturals. En aquest cas, es tracta de la delegació en favor de la Junta del Govern local de l'adopció de tots els acords necessaris per aprovar definitivament el projecte i tramitar la licitació de la contractació de les obres. La delegació s'ha aprovat amb els vots favorables dels dos partits de govern i amb tota l'oposició en contra. No entenem aquesta urgència. Aquí solament hi ha un interès electoral del govern municipal, que és iniciar les obres abans de les eleccions del 2019, d'un projecte que no necessita Cardedeu. No entenem per què es buida els plens, no entenem per què, quina és la pressa que hi ha ara en què tota aquesta informació d'un projecte que sobrepassa la legislatura i que afecta enormement el pressupost no pugui estar sobre la taula i no es pugui discutir. Volem participar d'aquest projecte, volem poder discutir d'on surten els diners i com s'ha de finançar i amb quins plaços s'ha d'anar actuant. La intenció era que avui al ple vingués l'aprovació del projecte i l'aprovació de la licitació. La licitació, us vaig explicar el format de licitació a la comissió informativa d'aquest dia. És un tema que sí que hi havia una delegació de la gestió, però això és normal. És a dir, si mireu els plens o si mireu les grans obres històriques, la biblioteca, el GIM 10, una vegada aprovat l'expedient és normal licitar les certificacions o petites qüestions d'execució d'allò que el ple ja ha aprovat a la Junta. Això segueix delegat en tot cas. Un altre dels punts aprovats durant el ple ha estat el nomenament dels espais de darrere de l'Ajuntament com a Jardí Lluís Companys, la modificació de l'ordenança d'espectacles i activitats recreatives per tal de prohibir expressament les imatges sexistes i aprovar el reglament d'ús de la nova bicicleta que s'afegirà a l'actual de l'estació. També ha quedat aprovada la moció per exigir l'absolució dels presos i exiliats, amb la que s'ha finalitzat la part dispositiva després d'un emotiu recordatori per cadascun dels presos per part de la regidora d'Educació, Isa Sallés. El ple ha acabat amb moments de tensió entre l'alcalde, Enric Oliver, i un dels assistents autonomenat com a membre de Ciutadans, que volia fer la seva intervenció un cop acabada la part de control. L'alcalde l'ha informat que no procedia, ja que no havia fet la petició pertinent i ja se li havien resolt aquests mateixos dubtes abans de començar la sessió. L'home s'ha mostrat visiblement molest, ja que sí que s'ha permès la intervenció per part d'un altre dels assistents. El delegat del govern a Barcelona, Juli Fernández, visitava Cardedeu fa uns dies amb l'objectiu de conèixer de primera mà alguns dels projectes que s'estan duent a terme a la nostra vila i valorar en quina mesura la Generalitat podia donar suport a alguns d'aquests projectes. L'alcalde Enric Oliver va realitzar algunes peticions al delegat, especialment pel que fa al projecte de remodelació de l'Avinguda Rei en Jaume. El delegat de Govern de la Generalitat a Barcelona, Juli Fernández, ha visitat l'Ajuntament de Cardedeu en una trobada institucional amb l'alcalde del municipi, Enric Oliver.
Els polítics han mantingut una reunió de treball a la sala de juntes, on han aprofitat per tractar diferents projectes que actualment el consistori té sobre la taula. L'objectiu, valorar possibles vies d'ajuda des de la Generalitat per poder desenvolupar-los de la manera més eficient possible. Entre d'altres, s'ha tractat principalment el projecte de desdoblament de l'Avinguda Rei en Jaume. La voluntat d'aquestes trobades és, des del govern de la Generalitat, com a delegat del govern, conèixer la realitat de primera mà, de mà de l'alcalde, del municipi, saber quins projectes tenim en marxa, quins compartim i com podem ajudar a que siguin realitat. La possible participació o adjudicació d'un fons FEDER, correcte, que també que ens ajudaria en el finançament de les obres que estem, el que volem iniciar. De fet, demà passat aprovem la licitació pel tema del Tex Terrassa, perquè ja és un projecte consolidat i explicat i ens hem de posar a treballar. També el tenim finançat, però també major col·laboració i en aquest cas d'un fons FEDER que s'acull, que és perfectament idoni pel projecte que estem engegant, també és una de les possibilitats que he demanat que se'n faci seguiment i veure si podem tenir un retorn de com està aquest oferiment de finançament europeu. Un cop finalitzada la reunió, el delegat de govern ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament, dedicant unes paraules a la vila. Juli Fernández és delegat de govern des de juliol de 2018, quan va renunciar al seu càrrec com a alcalde de Sabadell per Esquerra Republicana. Avui, 4 de febrer, es commemora el Dia Mundial contra el Càncer. La Comissió Europea ha creat un codi europeu contra el càncer per intentar prevenir aquesta malaltia. La Comissió Europea ha creat un codi europeu contra el càncer que centra en mesures que pot prendre un ciutadà per contribuir a prevenir aquesta malaltia. El codi europeu ha generat 12 maneres de reduir el risc de patir càncer, com no consumir cap tipus de tabac o fer de la teva casa un espai sense fum, intentar fer exercici diàriament reduint el temps que es passa assegut i menjar de forma saludable són només algunes de les prevencions. Per a les dones, la lactància redueix el risc de càncer de la mare i vacunes com la de l'hepatitis B als nadons o la del virus del papiloma humà per les nenes són molt importants. Participar a programes organitzats de cribratge de càncer com el colorectal o el de mama ajuden a prevenir molts tipus de càncer. La venda a granel està a l'ordre del dia. Cada vegada hi ha més iniciatives que donen suport a aquesta manera de comprar. Però és més barata que la compra a un supermercat o és més cara? Nosaltres hem volgut sortir al carrer per saber si les cardedeuenques i els cardedeuencs compren a granel i si pensen que és més econòmic. No, la veritat és que no acostumo a comprar a granel. No sé, la veritat, on acostumo a anar a comprar no hi ha aquesta manera per poder comprar. I llavors no m'és fàcil anar a un lloc només específicament a comprar a granel. Fruits secs, bàsicament. Quan compro granel, compro pinyons, o ametlles, o avellanes. Todo lo que puedo, frutos secos, y arroz y garbanzos, porque no hay... Pero a veces compro. No, habitualment no. No, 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 pràcticament tot està envasat. Doncs fruits secs, la fruita també, i això. Bueno, la part bona suposo que és que esculls el que tu vols comprar, la quantitat justa que necessites i ja està. Principalment doncs, que compres exactament el que vols, no? La quantitat que vols. Que no utilitzes tantes bosses, que és un tema que pots reciclar més, que és un tema també que és de proximitat, que segurament doncs, ja saps d'on venen. Bueno, els avantatges que pots escollir els productes que agafes. Home, seria molt convenient doncs, per evitar tota la... tots els residus que generen amb els envasats. Inconvenients? Doncs que no a tot arreu hi ha aquesta manera de comprar. És a dir, jo no puc anar potser al consum i agafar tal producte a granel, no? Inconvenients? Tampoc n'hi trobo cap. Simplement no n'hi ha com molta venda a granel, suposo, però jo crec que n'hi hauria d'haver-hi més, perquè per mi tot té avantatges. I l'inconvenient cada vegada és més car. Si és biològic, sempre són una mica més cars, però si no, més o menys surten al mateix preu. És que clar, com el preu normalment es marca per quilo o per tants grams, no sé si serà igual o no, no ho sé. No t'ho sabria comparar, la veritat, perquè això no hi compro massa, no sabria què dir-te. Jo crec que és més cara, potser també el producte és de més qualitat.
La consciència amb el medi ambient és cada vegada més present al nostre país i cada vegada hi ha més gent que decideix aportar el seu granet de sorra. Una de les iniciatives que està tenint més èxit és la venda a granel. A part de poder comprar només el que necessites, no hi ha envasos i, per tant, el seu cost es veu reduït. Jo crec que cada vegada se sumarà més gent, perquè per lo que portem dels últims anys va a més. Estem tornant com una mica als orígens, no? Com si el futur fos el passat una mica en certs aspectes, però costarà molt. Vull dir, anirà en augment, jo crec, però molt a poc a poc, molt a poc a poc. La gent vol comoditat i a vegades per rapidesa i per comoditat vol un paquet que és, guanyes 10 segons i t'estalvies 10 segons de servir-te i pesar-ho, potser. Però, bueno, tampoc no podem fer que per anar amb presses ens carreguem el planeta, no? Els productes alimentaris no són els únics que es poden comprar a granel. El sabó també s'ha fet lloc en aquest sector comercial. Nosaltres venem a granel tot tipus de producte per la casa i per tu, per la higiene personal. És a granel, vol dir que tu portes de casa teva el teu envàs i omples allò que necessites. No cal, evidentment, omplir una ampolla si tu no necessites només que mig litro. I és per no malbaratar plàstic i reduir plàstic i reduir també el fer-lo. Fer una ampolla de plàstic necessita moltíssima aigua, perquè després el plàstic s'ha de refredar. N'hi ha una gent molt conscienciada, vivim en un poble que té una consciència molt alta a nivell ecològic, molt compromesa també en medi ambient, i després n'hi ha gent que, bueno, per les seves situacions, els convé més comprar menys quantitat. La quantitat que necessites, residu zero i ajudar al medi ambient. Totes aquestes són les avantatges de comprar granel, a part del preu, que es veu reduït en un 20% aproximadament perquè no està envasat. Aquest divendres 1 de febrer es va estrenar un programa a la ràdio. Es tracta d'un magazín matinal en coproducció amb altres ràdios locals i amb el suport de la xarxa audiovisual local. El nou programa rep el nom de Territori 17 i s'endinsa en l'actualitat de les localitats i en seccions de més entreteniment. Després de l'èxit del magazín d'estiu Ara i Aquí, que vam fer coproduït amb altres emissores locals, arriba Territori 17, Ràdio Cardedeu al dial 90.7 FM i rtv-c.cat tindrà un nou magazín matinal cada dia de 9 a 12. El programa està produït també amb tres ràdios locals més, aquest cop de les poblacions de Sant Feliu de Codines, Vic i Sant Joan de les Abadeses. La unió territorial d'aquestes emissores és la carretera C-17 i d'aquí el títol del nou projecte. El programa es va presentar en una de les convocatòries de la xarxa audiovisual local per donar suport tècnic i de producció a les seves associades per tenir contingut diari en forma de magazín i finalment va ser aprovat per el mateix ens públic. Així doncs, aquesta última setmana de gener la xarxa ja està fent les proves tècniques per a la viabilitat de la connexió entre les emissores. La primera hora de programa estarà centrada bàsicament en l'actualitat de les localitats o temes més generals i que puguin ser d'interès dels habitants de les poblacions. No deixarem tampoc l'actualitat en l'entrevista diària del programa i seguirem la informació més recent i destacada a cada hora de magazín. A partir de la segona i sobretot de la tercera hora, però, hi haurà també seccions més variades. I més ja la part de la segona i sobretot la tercera hora seran moltes seccions d'interès general, moltes seccions de cinema, hi haurà literatura, hi haurà cuina, hi haurà educació, hi haurà esports, parlarem d'activitats de caps de setmana, hi haurà entrevistes d'actualitat cada dia també, que diguem una mica l'estil magazín, una mica variat per a tots els oients. Es tracta també d'un programa obert a la participació, ja sigui com a convidats i tertulians en directe o participant a les seccions. També podeu seguir-nos i comentar activament a les xarxes socials que s'han posat en marxa aquesta última setmana de gener. Podeu trobar-nos a Facebook, Twitter i Instagram amb el nom d'usuari Territori 17. El swing torna a Cardedeu de la mà de l'entitat a Cardedeu Fem l'Indi. Aquest diumenge el Tarambana es va convertir en una pista de ball on el grup The Swing Air Force es va encarregar de posar la música. Per aquesta temporada l'entitat té preparades algunes novetats.
Cardedeu fem l'indi posa rumba una nova temporada de swing a l'espai cultural i gastronòmic Tarambana. A la segona ballada de l'any, el grup de Swing Air Force s'ha encarregat de posar la música en directe en versions de cançons que han convertit el swing. Per aquesta temporada, a més, es presenten algunes novetats. El bo d'aquesta temporada fins al maig, que ja tenim tots els concerts lligats, només el mes que ve de març seran tot nois. A partir de l'abril i el maig, les noies són cantants, igual que avui, que també és una noia cantant. I, bueno, aquesta temporada feia gràcia que vinguessin més noies cantants. El Tarambana s'ha anat omplint a poc de parelles, famílies i gent en solitari que ha anat a gaudir una estona, tant de la música com del ball. Això sí, les dones sempre estan en majoria i des de l'organització han volgut fer una crida als homes. Dir-los que és un ambient molt maco, que coneixeran molta gent, que si són solters potser tenen una bona oportunitat i que no es deixin enredar per la primera temporada quan comences a ballar. Potser és una mica difícil, però a partir del segon trimestre o així que comences a ballar, si vas a ballar molt sovint, és un món, es disfruta molt, es gaudeix una barbaritat i bueno, jo recomano a tothom, dones, homes, a qui sigui, tothom. Una de les coses que no canviarà d'aquestes ballades de swing és que les podreu trobar el primer diumenge de cada mes a 6:15 al Tarambana i fins les 8 del vespre. El Festival Tastautors 2019 arriba al seu final amb un concert únic de la mà dels bisbalencs Masoni i San Josex. La cardedeuenca Irene Farioli ha estat la talonera d'aquest tancament del festival i ha tocat per primera vegada els seus temes davant del públic de Cardedeu. Ja no em va la realitat. Aquesta és una de les cançons evocadores de San Josex amb les que ha començat el darrer concert del Tastautors 2019. L'energia ha anat increixent quan la veu del cantautor bisbalenc s'ha fusionat amb la d'Amazoni, també nascut a la Bisbal de l'Empordà, que ha tancat el concert amb els seus temes més potents. Representen dos estils de música diferents que es complementen a la perfecció damunt de l'escenari. Compartim moltes coses, però som molt complementaris en d'altres. Hi ha coses que ens uneixen molt, referents que ens uneixen molt, com en Dylan, per exemple, però llavors també en altres coses som totalment oposats. Jo som molt anglosaxó i ell és molt més sud-americà, mediterrani, més no tant la part aquesta anglesa. Ens entenem molt bé, però som molt diferents. I clar, això fa que admiris coses perquè tu no les saps fer, no? Per exemple, els temes que fa solen ser temes molt ben fets, molt quadrats, que funcionen molt bé en qualsevol situació, que no necessiten grans artificis. Això m'agrada molt. La jove cardedeuenca Irene Farioli ha sortit de l'armari com a cantautora. La talonera ha compartit les seves cançons per primera vegada davant de familiars i amics. Que diuen, no, però més guai, més fàcil, no, perquè et coneix la gent, la típica mare de no sé qui, del que anava al col·le amb tu, no? No, és molt maco, la veritat és que estic molt contenta d'estrenar-les aquí també. M'he volgut esperar a fer-les perquè fa uns mesos que algunes d'elles ja les tinc fetes. Però m'he volgut esperar una ocasió així, no? Un entorn que fos realment bonic i que em fes venir ganes, no?, de cantar els meus temes, llavors, amb dignitat, com si diguéssim. Sí que estic molt contenta. Agost i Marina són el títol de dues de les cançons que Irene Farioli ha estrenat al Tastautors 2019. Damaris Gelabert ha presentat oficialment el seu videoclip La Festa de la Pau, que ha comptat amb la participació de diferents artistes catalans. Manu Guix, Helena Gadel o el cor Increixendo, entre d'altres, han participat en aquest nou projecte que destinarà tots els seus beneficis a Metges Sense Fronteres. La cantant cardedeuenca Damaris Gelabert ha presentat a la seu de l'SGAE de Barcelona el videoclip La Festa de la Pau, una iniciativa solidària del segell Tot Sona Records que destinarà els beneficis a Metges Sense Fronteres i que neix amb el propòsit de difondre des de la música i les arts el missatge de la pau i la no violència. El videoclip ha comptat amb el suport de reconeguts artistes de l'escena musical catalana com els Amics de les Arts, Helena Gadel, Manu Guix, Gemma Humet o el grup vocal Increixendo, entre d'altres. La idea surt d'una cançó, la cançó La Festa de la Pau, que ja fa temps que la teníem, en lletra de l'Eulàlia Canal i la música meva. La vam
gravar per primer cop el 2004, però teníem ganes de tornar a fer alguna cosa més. Ja era una mica coneguda a les escoles, precisament per avui, pel dia de la Festa de la Pau, es cantava sovint, però pensàvem que podíem donar-li un altre aire i hem tornat a enregistrar, i aquesta vegada ho hem fet amb el suport de molts artistes, moltes col·laboracions de molts bons músics, i estem molt, molt contents. Durant la jornada del Dia Mundial de la Pau, la cantant ha visitat l'Escola Mil·lenari de Cardedeu i ha participat en moltes de les activitats que el centre formatiu ha programat per una jornada com aquesta. Un exercici de conscienciació entre l'alumnat on es trobaven molts dels infants que apareixen al mateix videoclip. La pau s'ha de treballar cada dia com a valor, però pensar que avui precisament va ser la mort d'un dels de les persones que va lluitar més per la pau, un dels pacífics importants com va ser Gandhi, recordar-los això i recordar-los tots els valors que comporta el ser pacífics, fer-los somiar amb que la pau és possible en el món, que la imaginin i que la busquin i que lluitin per ella. Segons la cantant, el projecte pretén divulgar la feina dels que realment fan màgia allà on existeixen conflictes bèl·lics, i ha recordat que Metges Sense Fronteres és la beneficiària de tots els ingressos digitals del vídeo i de la cançó, així com una part del conte Si tingués la màgia d'un mag, escrit per l'autora Eulàlia Canal i il·lustrat per Robert Garcia. El projecte vol tenir continuïtat i per això han creat la pàgina web lafestadelapau.org, on s'ha destinat un espai per compartir propostes i fer intercanvi entre els professionals. Nova conferència al Teatre Auditori dins del programa d'activitats en commemoració dels 80 anys de la Guerra Civil a Cardedeu. En aquesta ocasió, Salvador Coll i Ricard Ginjaume han conduït una sessió dedicada a donar a conèixer detalls sobre el final de la Guerra Civil al nostre municipi. El passat dimarts 28 es va sumar una conferència més dintre del programa d'activitats per rememorar el 80è aniversari de les tropes franquistes de Cardedeu. Aquest acte va ser conduït per Salvador Coll i Ricard Ginjaume. Ells dos han recuperat aspectes que no es coneixien del tot bé i ha estat un bon moment per mostrar-ho. L'entrada a Cardedeu, en aquest cas, doncs, va ser relativament, potser doncs, el motiu de la conferència d'avui és relativament còmode, comparant-la amb altres llocs, va ser molt més potser violenta, feia doncs, dos o tres dies que havien ocupat Barcelona, i això va ser front només des del punt de vista dels que es desplaçaven. Evidentment, hi va haver-hi la situació tensa del moment, hi va haver-hi la violència del moment, però evidentment doncs, va ser en un curt període de temps, en la mida que anaven avançant les tropes doncs, franquistes, i anaven avançant doncs, cap al nord. Doncs, hi ha testimonis que encara vius, que ho han explicat dintre d'altres actes i accions que han fet aquí a Cardedeu, i d'alguna forma doncs, tota el que fem durant aquests dies intenta explicar una mica això, però no solament el dia aquell en concret, que sí, que també, que avui va d'això, però sinó una mica tot el context del que va representar aquella situació i del que va representar lo d'abans i sobretot lo que va representar el després. En aquells anys difícilment et podies assabentar del que passava amb el gran conflicte que hi estava sorgint, per culpa del gran silenci que s'originava entre les famílies. En Josep Maria ens ha explicat el seu propi testimoni. Jo personalment, que doncs, ja tinc 72 anys, sóc testimoni de lo que és aquest silenci, és a dir, d'alguna manera, la meva joventut i la infantesa no es va parlar de res de tot això, i gairebé no va ser fins que vaig ser molt gran, que tenia més de 50 anys, jo vaig saber fins a quin punt i quines eren les implicacions familiars amb el conflicte. És a dir, que era una generació del silenci, jo en sóc un testimoni d'això. A l'acte va comptar amb diverses representacions realitzades per actors on hi mostraven els moments que hi vivien en aquells temps. Dimarts passat acabava l'exposició a la capella de Sant Corneli dels 80 anys del final de la Guerra Civil, però encara queden els cicles de conferències fins al 12 de febrer al Teatre Auditori i l'espectacle 72, un espectacle itinerant de cloenda. Abans de donar per acabada l'exposició, es van fer dues últimes visites guiades pel que va ser Cardedeu durant els anys de la Guerra Civil a càrrec de l'historiador Ricard Ginjaume. L'actual Ajuntament de Cardedeu va ser la residència de la família del diputat de Corts per la Lliga Regionalista Joan Lligué i Pagès, estiuejant a Cardedeu. La casa va ser construïda l'any 1890 i des de 1953 és la seu de l'Ajuntament.
Durant la guerra i el franquisme, l'actual Casa de la Vila tenia el parte de cautivo y desarmado el Ejército Rojo. Al 1977, amb una cercavila per Cardedeu tapant noms franquistes, es va tapar aquesta placa amb la frase «Que la pau descansi per sempre més en el nostre poble». Uns anys més tard, en Josep Castells va crear la placa que avui dia llueix l'Ajuntament i en un racó petit va deixar escrita la frase que havien enganxat al 1977. Aquesta és només alguna de les anècdotes que explica l'historiador Ricard Ginjaume a la visita del que va ser Cardedeu del 1936 al 1939. Em semblava que era interessant que tothom, quan pensa a Guerra Civil a Cardedeu, pensa en el camp d'aviació i creiem que l'interessant era visitar llocs que passem sempre, molt sovint, i explicar què hi va passar i així obrir una mica la visió que tenim d'aquests llocs. Entre els llocs que s'han pogut visitar hi destaquen l'Esbarjo, que va fer la funció d'escola durant la República, l'antic ajuntament que es trobava al costat de l'església, que era la seu del sindicat i de la Falange, o l'església bombardejada el 24, 25 i 26 de gener. Abans, però, van poder treure les campanes i les van fondre per poder fabricar artilleria. En un poble de 2.600 habitants, l'any 1939 van morir 72 persones a causa de la Guerra Civil. Ara, 80 anys més tard, Cardedeu recorda aquells dies i totes les persones que van morir a mans del feixisme. Potser a casa a molts us sona el grup de música dels 90, Trípoli, un grup de pop juvenil marcat pels tòpics dels joves amb un aire de rock and roll. Aquell grup es va dissoldre, però ara la veu i la guitarra es tornen a juntar per crear Pops, un grup on també incorporen en Moi Vázquez. Nosaltres ens hem colat a un dels seus assajos per veure com preparen el proper concert que faran al Tarambana. El 1989, en Xavi Fernández i en Frank Martínez, com a grup Trípoli, gravaven als estudis de televisió de Cardedeu els videoclips de Dime Nena, Otro Día Más i Por Primera Vez. En Moi Vázquez de mentre es feia gires per Espanya, Bèlgica, França i Suïssa amb el grup Blue Moon Boys. Des de llavors i fins ara mai s'han desvinculat del món de la música i ara fa menys d'un any que creaven el grup Pops. Ha anat molt ràpid. Oh, sí. La veritat que ha anat molt rodat, no? Vull dir que ha anat una cosa darrere l'altra i el Moi no parava de, ostres, mira, tinc aquesta idea, i ens posàvem, el Xavi i jo, ostres, pues li posem una lletra o... I estàvem a l'estudi també i ha anat tot molt, molt rodat. De fet, per això, vull dir, com la creativitat del Moi no para, ens està enviant ja pel proper disc moltes idees, que ja tenim molts temes, no? Vull dir que esperem llarga vida a Pops, vull dir que no és allò de voler dir, ostres, no, vull dir, mentre hi hagi il·lusió, hi hagi creativitat, entusiasme i ganes, doncs esperem per molts anys. Al novembre estrenaven el seu primer disc com a Pops, amb el nom La Mar Salada, un disc que inclou 10 temes entre els que hi destaquen el seu primer senzill Tu i jo som un. Ara presentaran el disc al Tarambana de Cardedeu el proper dissabte 9 de febrer. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb el ple ordinari del mes de gener. Nosaltres tornarem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe i un nou punt de trobada. Que passeu una bona setmana. Bona nit.